Cada estiu a les cales de la Costa Brava es repeteix el mateix problema, la massificació d'embarcacions en espais reduïts, sense control efectiu i amb incompliments sistemàtics de la normativa. Les embarcacions fondegen sobre el fons marí sense control. Les àncores i les cadenes destrueixen la Posidònia, un ecosistema clau del Mediterrani que és el nostre indicador d'impacte. Quan es redueix, sabem que hem superat el límit. A la Costa Brava ja n'hem perdut cap a un 40% i en zones amb alta pressió turística supera el 85%. La Posidònia absorbeix molt de CO2, produeix oxigen, és refugi i aliment per milers d'espècies marines i frena l'erosió de les platges. La seva recuperació pot trigar segles. Les embarcacions també suposen un problema de seguretat no respectant la distància amb els banyistes ni les velocitats. Tot això seria evitable si s'apliqués la normativa existent. El problema és que no s'aplica. Els responsables són les embarcacions que incompleixen la normativa i les administracions que no apliquen sancions efectives. Davant d'aquesta situació, aquest estiu actuarem sobre el terreny. Farem 3 jornades de vigilància a cales de la Costa Brava. Documentarem les infraccions, presentarem les denúncies davant les autoritats i exigirem responsabilitats als ajuntaments i a la Generalitat. La normativa existeix, falta qui obligui a complir-la. Entra a soscostabrava.cat per estar-ne al corrent. Protegim el verd que ens fa viure. Sos Costa Brava.